En català normatiu, l'article neutre lu no existeix. Es considera un castellanisme i no té una equivalència directa en català. Per tant, l'hem de substituir per diferents alternatives segons el context. Ara veurem què passa en 3 situacions. Quan l'utilitzem davant de la paraula que, quan és davant d'adjectiu i també quan es troba en locucions i frases fetes. La forma lu-que no és correcta i en general cal canviar-la per el que, allò que o això que. El que has de fer és estudiar o allò que has de fer és estudiar. Recorda el que et va passar. Recorda allò que et va passar. El que expliques és veritat. Això que expliques és veritat. Si lo que està substituint tota una frase anterior, llavors n'hem de dir cosa que o la qual cosa. Va adormir-se al volant, cosa que va causar l'accident. Va adormir-se al volant, la qual cosa va causar l'accident. L'obra va ser tot un èxit, cosa que era d'esperar. L'obra va ser tot un èxit, la qual cosa era d'esperar. I si volem fer servir la forma tot lo que per parlar de fer el màxim en alguna activitat, és recomanable emprar l'expressió tant com. Lluitarem tant com puguem. Faré tant com sigui possible. Davant d'adjectiu, en comptes de dir lu, hem de dir el, o bé reconstruir la frase emprant, per exemple, un nom o una paraula genèrica. L'important és participar. El fet important és participar. El pitjor d'aquesta situació. La pitjor part d'aquesta situació. M'encanta el dolç. M'encanten els dolços. Porteu l'indispensable. Porteu les coses indispensables. I quan parlem amb èmfasi d'alguna cosa i volem donar intensitat a un adjectiu, o també a un adverbi, llavors podem fer construccions amb com o tant com. Com era de divertit. Sé com és d'important per a tu. Em sorprèn com és de bo aquest gelat. Va respondre tan bé com sabia. Fes-ho tan de pressa com puguis. Per últim, cal tenir en compte les alternatives d'algunes expressions que no podem traduir directament del castellà. Cal tenir en compte que la paraula lu sí que és correcta en 2 situacions. Quan es tracta d'un pronom feble masculí de tercera persona. I també existeix de forma col·loquial en alguns territoris, però no com a article neutre, sinó com a article masculí. Esperem que aquest vídeo hagi estat d'ajut. Moltes gràcies i fins aviat!